esperits. Bé, però ara no parlem de mals esperits, sinó que de bons esperits, perquè el divendres ens espleiem, i que bonica paraula dir espleiem, en companyia de la Júlia Renyer. Júlia, espleien-nos amb el que tu creguis. Doncs avui ens espleiarem i ho farem, bueno, de la mà, no?, d'un personatge que va amb bolquers, mig despullat, i amb un arc i fletxa. L'Amadeu? No, perdó, no li he fet gràcia. Hola, Amadeu. No, està per aquí, no li he fet gràcia el comentari. Digues, digues. No. Bueno, suposo que ja sabeu de qui parlo, no? Vinga. Però sé que, o sigui, no és Sant Valentí, i ja ho sé, ens ho conscient, ja. Però és que avui parlarem d'una mini obra de teatre, sí, que s'anomena Cupidos, an Idiot Love Story. Interessant. I és una mini obra de teatre que tindrà lloc, doncs, aquí al Teatre de Cal Niño, de Sant Boi, el dijous 3 de març, a partir de les 8 del vespre. I com que he dit que és mini teatre, vol dir que hi haurà diferents passes, de 15 minuts cadascun. Per tant, a partir de les 8 hi hauran 3 passes de 15 minuts. Seguim amb aquest producte teatral, que són els mini teatres. Els mini teatres. Amb aquests espectacles molt àgils, de 15 minuts, que obliga gairebé que tothom li hagi d'agradar, perquè no tens temps a que no t'agradi, o tens temps que t'agradi molt. Sí. Doncs sí. I és que en aquest cas els intèrprets són la Thais Buffon i en Bernat Muñoz, que a més dels actors, no?, són també la dramaturga i director, respectivament, d'aquesta obra. Ah. I bé, doncs perquè és això de An Idiot Love Story, no? Perquè és una mena de comèdia d'amor absurd, sí, en què una dona misteriosa decideix ajudar a un informàtic. Ah. Un informàtic que intenta conquerir l'amor de la seva vida. Caram. Ja es veu que això, doncs, serà cosa que no serà fàcil. Caram. Específicament. Molt bé. Per tant, de què us sembla si li preguntem, doncs, que ens expliqui una miqueta a un dels seus intèrprets, no?, que és qui millor ens podrà explicar una mica l'essència d'aquesta mini obra de teatre. Doncs, som tot orelles. Doncs parlem amb Thais Buffon. Bon dia. Hola, bon dia, Júlia, què tal? Hola, bon dia. Bon dia. Què tal? Doncs res, si voleu us explico una miqueta, però no gaire, perquè és bastant sorpresiva aquesta obra i no voldria jo desvelar res, però... Fes-ho en menys de 15 minuts. Sí, exactament. Dura 15 minuts, si arriba. Ah. Em sembla que són 14 i mig. No ve de mig minut, home. I és una obra... primer que... Torna a estar una mica de moda, perquè parla una mica també de tot aquest món de Star Wars, sí, Star Trek, tota aquesta... Ostres. Gent una miqueta, entre cometes, friki, no? I, sí, i el protagonista és una persona, un informàtic, que li encanten totes aquestes sèries. Clar, pel·lícules. D'aquí ve lo de friki. Ah, sí. Fins que aquí... Que ningú se m'enfadi, eh? No, home, no, fins aquí tot és molt correcte. I res, és un noi que està, el trobem assegut en un banc, allà llegint-se un d'aquests còmics... Sí. I de sobte es troba amb una dona bastant misteriosa que li fa una proposta, no?, d'ajudar-lo en un tema espinós com és el tema amorós, perquè aquest noi pobre, doncs, no és molt experimentat en aquest tema. Pobre. I està molt enamorat d'una companya de feina. Oi. I no sap ni com dir-li. I llavors la dona li ofereix la seva ajuda. Molt bé. I és això, són 15 minuts d'un ritme bastant trepidant. Aquesta obra la vam fer a Microteatre a Barcelona durant un mes. Sí. I la gent quan sortia d'allà ens deia una obra que té un ritme brutal. Dic, sí, nosaltres ens cansem moltíssim quan la fem. O sigui, 15 minuts molt intensos. 15 minuts intensíssims, des del minut 0,1. I si no m'equivoco, sou només dos actors, oi? Sí, exacte. És que una de les premisses de Microteatre és que siguis entre un i tres actors. Llavors vam anar a la meitat. Clar, tinguem en compte que si un espectacle de microteatre tenim 15 actors en 15 minuts... Ja, perd el micro, no? La part de micro la perd. Hi haurien baralles per interpretar. No, jo volia dir que, a part de... Ja que sou dos actors i és microteatre, què requereix a nivell d'escena, no? Requereix poquíssim, no? O sigui, què vols dir? En quant a escenografia? Sí, no, en quant a escena, si necessiteu... Si l'escenari no necessiteu molt de trets o moltes escenes, o l'obra succeeix només, jo què sé, en el banc de la plaça, o... Sí, exacte. Normalment, les obres de microteatre passen sempre en un espai, bàsicament perquè, en el cas de Microteatre Barcelona, són 5 sales diferents, i d'allà normalment no surts. Llavors és una sala molt petita, d'uns 8 metres quadrats, 9 metres quadrats, i tot passa sempre en un espai molt determinat, a no ser que mentalment facis un viatge, tampoc pots fer massa canvis d'escenografia, tot i que jo n'he vist. En el nostre cas, passa en un parc.
Es veu un banc de parc, amb unes quantes fulles per terra, i és un parc. Molt bé. I ens quedem allà. Jo et preguntaria si finalment aquest noi aconsegueix l'amor de la seva vida, però no ens ho diguis, perquè si no... No, això és com amb les pel·lícules, que faria un spoiler molt gran, Clar, jo et diré una cosa. Digue'm. Aconsegueix alguna cosa. Què dius ara? No et diré el què. Però aconsegueix alguna cosa i és bastant sorpresa. No teniu cap escena de llit en el qual ell s'hi posi una llimona amb sal a sota el llit? No. No. No, una curiositat que he tingut jo ara. Doncs jo t'explicaré un altre dia el per què. Vale, prec nota. I, Thais, a mi m'interessa molt el tema aquest del microteatre. Què creus que aporta al públic aquesta mena d'obres, no? Tan curtes en quant a temps i tan àgils en quant a escena, no? Mira, primer de tot, proximitat moltíssima, moltíssima, gairebé a tocar amb l'actor. Clar, nosaltres estem acostumats a veure tota la italiana, normalment, tot i que hi ha altres fórmules, en què ells s'asseuen a la platea, s'apaguen els llums de la platea, s'encenen els focus de l'escenari i surten els actors. Llavors es crea aquesta quarta paret que ja estem acostumats, és una convenció teatral, no? Yeah. En el cas de microteatre, molts cops el públic forma part de l'obra, perquè jo n'he fet de microobres en què hi participem, sí, interactuem i fins i tot fem veure que estan a dintre de en el cas de l'última que he fet era un balatori, doncs, que estaven dintre del balatori, saps? I a mi m'agrada, com a actriu, molta gent em diu, ai, però és que no t'acolloneixen, perdó, però... No et quedes com així, com parada, no dic, no, al contrari. A mi m'agrada moltíssim tenir el públic tan a prop, perquè et dona una energia molt especial. Tu creus que els microteatres també, jo crec que és un format teatral que és realment molt bo, pensat també per les persones que no els hi agrada el teatre, a intentar que els hi agradi, perquè aleshores saben que seuran 15 minuts per veure un espectacle, trenquem una miqueta la rutina aquella del que no és amant de teatre, si va al teatre és perquè veu actors que surten en sèries televisives, produccions teatrals de molt de caché, de molt de nom. Jo crec que el microteatre és una porta oberta a descobrir que, lògicament, el teatre no només depèn d'aquestes grans produccions, sinó que, sobretot, portem uns anys que Catalunya està farcit d'excel·lents actors i actrius. Sí. A més, el bo de microteatre és que és també el fet social d'anar al teatre. Pots escollir veure una obra, veure'n dues o veure'n tres, en el cas de microteatre, en el cas de que el niño no serà així, perquè serem nosaltres, no sé, però el fet social d'anar a prendre alguna cosa, poder entrar amb la beguda, saps? A la sala, comentar l'obra després, anar a veure'n una altra, o pensar, sí, mira, doncs, aquesta de 15 minuts no està bé, doncs el proper cicle que facin també hi aniré. És el que dius tu, són gent que potser una hora i mitja no l'aguantarien, o potser sí, no ho saben, però sí, és un tastet, diguéssim que són tastets, sí, i molt de talent, com tu dius. I tant. No és pas amateur, al microteatre hi ha gent, bueno, gent coneguda, gent que no és tan coneguda, però que hauria de ser, potser, de coneguda. És cert. És una altra manera de veure el teatre. I que esperem que els microteatres, doncs, ens ofereixin que arribi un moment en què la gent pugui conèixer els actors que realitzen aquest miniteatre i que els puguem començar a conèixer, de dir, ostres, mira, tal dia actua Flanito Manganito, que el vaig veure en aquell miniteatre, ostres, anem a veure els que són molt bons, és aquest lligam. A mi m'ha passat això, eh? Fantàstic. Jo vaig inaugurar microteatre el juliol amb una obra que es deia El Cerdito de Oro, que estava molt i molt bé. Sí. I després vaig anar veient gent que ja es va fent com a assídua de microteatre, perquè realment hi ha un públic assídua de microteatre, que em deia, oh, tu vas sortir a tal, i em anaven com reconeixent, cosa que jo no hi estic pas acostumada, ni molt menys. Però em va fer molta gràcia perquè m'han dit, ostres, ara estàs molt bé, però en aquesta has canviat totalment. I jo pensava, mira... I jo crec que personalment per tu, doncs, aquest reconeixement és una injecció d'ànims i d'energia per continuar fent propostes teatrals en aquest tipus de format. Escolta'm, això hauríem d'anar-ho deixant, però abans en recomanar, com no, tots els sembollants d'aquest microteatre que se'ns presentarà a Cal Niño, i que, de veritat, a tots els oients, per 15 minuts, encara que no us agradi gens el teatre, ostres, feu l'esforç, us prendreu una copeta, veureu actors que veureu que el seu alè gairebé el podeu ensumar, perquè ens entenguem, i no us perdeu aquesta gran oportunitat de gaudir del microteatre. Moltes gràcies. Molta sort i desitjo que l'empenta i les ganes que hi poseu en aquest àmbit teatral realment no es perdin. Moltes gràcies. A tu. Vinga, bon dia. Una abraçada. Adéu. Adéu.
Doncs bé, doncs abans de seguir, recordem que aquest microteatre és el dijous 3 de març a partir de les 8 del vespre en 3 passes de 15 minuts al Teatre de Cal Niño. Molt bé. I bé, doncs...